Mohamed. Soc en Coni. Estamos llegint la Marieta. La Marieta és un animal invertebrat. La Marieta és un insecte herbívor. Pòlegs i plantes. La Marieta és un herbívor que come plantes. Com és? És petita, té 6 potes, el cos és llis i pompat. 4 tenen 2, 10, 22 punts. O no en té cap, sol és de color vermell amb puntes negres. Com neixen? La Marieta neixen d'ous.